dia de matí, fem fora la manta i saltem corrents del llit. Bon dia, bon dia, bon dia de matí, bon dia a tothom, bon dia, bon dir. Per a poder voler-la. El nostre amic l'elefant, la seva tronc. També tenim, per exemple, el nostre amic, la tortuga, que ho va pensar tot, va dir jo intentaré tocar la lluna. A veure que cridem al guineu? Guineu! Una altra vegada? Guineu! Puja, puja, a veure si tu arribes a tocar la lluna. Tots estos animals, vinga a pujar, vinga a pujar, vinga a pujar per tocar la lluna. I jo la tinc així, al meu abast, dins del mar la tinc. I va dir, no entenc res, però bueno, com tots els animalets s'han quedat tranquils i han provat la lluna, tots contents. Contents. Està també la lluna. Vosaltres sabeu a què fa gust la lluna? Voleu provar la lluna? Voleu provar la lluna? Voleu provar la lluna? Me va donar-vos un trosset de lluna. És el conte dels tres porquets, però contat d'una manera molt original, que vos convida que proveu tots en casa a fer una cosa parecida. 1, 2 i 3. Jo vaig a construir una casa com veureu, de palla ella és i després jugaré. Va fer una casa de palla i li va acabar de rajoles ben gran mentre deia jo vaig a construir una casa com veureu, de pedra ella és i no la tombaré. Jo vaig a construir una casa com veureu, de pedra ella és i no la tombaré. Està segur que no la tocava ningú, eh? Este podem dir que es va tirar de Sant Caure per la xemeneia. I conte contat, ves?